Ningú no ha fet ningun gol. Ells jugant, s'ho passen bé, aprenen, saben respectar l'adversari, saben respectar els seus companys, saben ajudar l'equip i això. Encara no hem fet cap gol tampoc, però bueno. No les falta, además no les tiene que faltar. Porque aunque pierdan por muchos goles, nunca se van mosqueados a casa ni cabreados ni nada.